L'acord insta el Consell de la Generalitat a que continua impulsant l'execució de les obres del tercer carril del corredor mediterrani, però no del corredor mediterrani. Mire, des de Compromís hem redactat desenes de propostes no de llei, esmenes als pressupostos, mocions, presentades als ajuntaments del País Valencià, a les Corts Valencianes, al Congrés dels Diputats, i totes en el mateix sentit, exigint al govern central la construcció d'una vegada per totes ja del corredor mediterrani en la seva globalitat com a solució d'urgència que necessita la indústria valenciana per poder connectar-se amb Europa, com vostè diu. Però no com vostès, senyores i senyors del Partit Popular, que ara, amb aquesta moció tipus, deixa que estan vostès passant per tots els ajuntaments i que sembla ser que els ve bé ara per a manifestar la seva defensa del corredor mediterrani, ens volen passar la maneta per la cara amb eixa almoina del tercer carril, no, torna a repetir-li, del gran corredor del Mediterrani, mentre que a Madrid i a Europa, els del seu partit, el que ells demanen, en conjunt amb el Partit Socialista, és la construcció de la travessia central del Pirineu, eixe gran corredor central que tant li interessa al seu president, al senyor Rajoy, que aposta sense cap tipus de rubor en detriment de tots els valencians i les valencianes. Una aberració econòmica i logística en aquests temps de crisi, com diu vostè, senyor Soler, que tant estem patint, molt més cara i menys rendible econòmicament, i que a diferència d'aquest corredor mediterrani, a més, no compta amb el suport de la Unió Europea com a obra prioritària, com sí que ho té el corredor mediterrani. Justament, també, perquè a diferència de vostès, senyor Soler, representants de Compromís ací a Gandia, a les Corts Valencianes i a Madrid, sempre hem defensat i defensarem la prioritat i la necessitat urgent del corredor mediterrani i justament per això avui els votem que no a la seva moció sobre el tercer carril per tractar-se només d'un exercici de retòrica política i situació oportunista en aquesta moció tipus. Nosaltres anem més enllà que vostès, senyors del PP. No ens conformem amb els ossets, volem la peça de carn sencera. Per això hem presentat diverses mocions per instar el govern a posar en marxa tot un seguit d'accions i d'infraestructures que formen part d'aquest corredor mediterrani i que accelerarien de ben segur la seva total implantació. Per què hauríem d'ara de renunciar i pegar un pas endarrere per a reduir la nostra demanda a tan sols una part molt reduïda d'aquesta prioritat i d'aquesta necessitat? Quan a més del tercer carril, són necessàries també moltíssimes altres infraestructures, tal com la inversió en els ports marítims i les seues connexions amb Europa per via fèrrea, la construcció de noves infraestructures, les circunvalacions i les línies de mercaderies, la construcció d'estacions intermodals de gran capacitat que ací estan encara per desenvolupar, la línia ferroviària entre València i Alacant, per no parlar ja, senyor Soler, d'autovies i moltíssimes altres coses més. Mire, a la proposta d'acord de la seva moció, ni tan sols són capaços vostès d'instar al Consell a reconèixer la provisionalitat del tercer carril com a alternativa d'urgència per a respondre de manera immediata a la necessitat del corredor, amb el perill que això suposarà de ben segur, aquest perill que hauria de ser una simple habilitació d'urgència, com li dic, de manera provisional, i correm el risc que es convertisca en definitiva amb el greu prejudici a les nostres exportacions que este fet comportaria. Però és que a més d'això, vostès encara van més lluny en la seva gran retòrica populista i tenen la barra de manifestar a l'exposició de motius que la senyora Pastor, ministra de Foment, ha reconegut públicament que considera el corredor mediterrani com a eix dinamitzador del transport de mercaderies i de viatges i com una infraestructura fonamental per a l'economia espanyola. Però si la senyora Pastor, senyor Soler, és l'única representant que va votar en contra de les inversions europees per a tal fi al Consell de Ministres de Transport de la Unió Europea, busque vostè en l'hemeroteca. Si no la troba, vinga-se'n al meu despatx que jo li facilite el recull. Però no ens faça bobos a tots, senyor Soler, que tots escoltem a la senyora ministra. A més, vostès fan aquest gros de números i diuen que des de 2012 s'han invertit o s'invertiran un total de 355 milions d'euros, que s'han adjudicat contractes per valor de 177 milions d'euros, però saben vostès quan va invertir el govern espanyol en l'AVE a Galícia? 1.079 milions d'euros. Crec que queda prou clar, senyor Soler, que és l'almoina política del tercer carril i les veritables prioritats del govern central del PP. El que deurien fer vostès, si fora cert que defensen el corredor mediterrani, i d'això no en parlen en aquesta proposta, és exigir que facin de forma immediata les modificacions pressupostàries necessàries
per a possibilitar la redacció dels projectes i avançar en la licitació de les obres del mateix. Perquè en temps de crisi com els que vivim, senyor Soler, el que ens cal a la indústria i el que ens cal al nostre País Valencià és tindre definitivament el corredor mediterrani i deixar-nos de pedaços i de retalls que acabaran convertint-se en solucions definitives i que mai faran que arribi la veritable solució. Moltes gràcies.